Resulta que quan jo me vaig jubilar, ja fa uns quants anys, vaig pensar que podia ocupar part del meu temps d'oci a fer una activitat que m'omplís i al mateix temps pues, profitosa. Buscava algun voluntari que, pues, que parlara amb mi i la veritat és que estic encantada de poder trobar un voluntari que sense cap mena d'interès que vulgui ensenyar-me aquesta llengua, pues, estic encantada. Coneixen el català, el volen parlar, però els hi falta aquesta mica d'empenteta per poder-se desenvolupar millor, no? Sí, sí, que evoluciona moltíssim, molt. La vergonya, les paraules que m'ha rectificat, la premsa la llegeixo en català, a la televisió també, saps? M'anima. Ella no té dificultats, ara està nerviosa i tal. El primer dia una mica de vergonya, com és natural, però llavors les següents trobades ja agafa molt el fil. Que diu alguna castellanada, igual que jo, li falta això, li falta el que estem fent, donar sortida al seu català. A mi el que m'agrada és que no tinc un horari, que no tinc que fer les classes que ja fa temps que vaig deixar a l'escola, que desafortunadament en aquell moment a mi no me van portar o no me van ensenyar el català i que se ho recomano a tothom, a tothom. I el Llucet és un encant també. Sí, gràcies, gràcies. No, a mi el que m'aporta és que, bueno, riquesa en tots els sentits, perquè era d'una altra cultura, comparem modus i coses diferents de cultures i això enriqueix a la persona. Aquesta tasca que estic fent jo és agraïda per això, perquè veig l'interès que hi posen ells en poder desenvolupar la parla en català.